L'acte d'avui ens fa una il·lusió especial, molt especial. Avui iniciem el cicle de recerca jove enfocat als treballs de recerca de batxillerat i centrats en temàtica local. Bé, el cicle de... Me sentiu bé? Sí. Val. El cicle d'Atenea de recerca jove obre la porta doncs, a nous talents, al jovent, i avui tenim aquí amb nosaltres l'Emma Casals i l'Anna Martínez, que són autores de dos treballs de recerca seleccionats per participar en el Fòrum de Treballs de Recerca a la 13a edició del Fòrum de TDRs de l'Alt Empordà, el curs passat, i a més premiats, o entre, bé, han aconseguit diversos premis. El treball de l'Emma Casals bé, és l'autora d'Agustí Vehí, molt més que un escriptor, centrat en la figura de l'historiador, de l'escriptor, del professor universitari i del policia de figuerenc. I la recerca de l'Emma doncs, ha estat guardonada amb el Premi d'Òmnium Cultural dedicat doncs, als treballs de recerca de llengua i literatura. Després us faré una confessió, però la deixarem per després. L'Anna Martínez és l'autora del treball al grup 69, una experiència contemporània del paisatge empordanès, on l'Anna ha basat la seva recerca amb diferents fonts, és a dir, amb entrevistes, amb articles de premsa, de diferents mitjans de premsa, per reivindicar doncs, la importància de l'agrupació que aquesta agrupació doncs, té amb la història de l'art empordanès. Bé, la recerca de l'Anna també doncs, és mereixedora i guanyadora del treball del Premi Albert Compte de l'Institut d'Estudis Empordanesos. Ara us deixaré amb la paraula de les nostres dues convidades i elles ens explicaran o ens compartiran doncs, la seva aventura, la seva experiència en aquest àmbit de la recerca. També volia agrair, em varen dir quan els vaig demanar què podia dir, què no podia dir, em van dir, sobretot, no ens enalteixis gaire, no ens deixis gaire amunt. Jo els hi vaig dir que no ho diria, però sí que el que acabo de dir és veritat, o sigui, no és que els enalteixi, és veritat, i a més, bé, des d'Atenea també els volem agrair que elles, el curs passat, que és quan van participar en el Fòrum dels Treballs de Recerca, eren alumnes de l'Institut Alexandre de l'Ofeu. Bé, doncs, a data d'avui són alumnes universitàries i l'Emma doncs, estudia Filologia Catalana a la Universitat de Girona i l'Anna estudia Comunicació Audiovisual a la Universitat de Barcelona. Que sí? Doncs moltíssimes gràcies per la vostra presència i per la vostra col·laboració. I espero que se senti bé, perquè... Gràcies. Jo no sé com és això. És que la veritat és que... Si sí, sembla que no se senti, ho vas fent així. Sí? Vale. Bé. Hola a tothom, què tal, com esteu? Jo sóc l'Emma Casals i avui doncs, us parlaré del meu treball de recerca sobre l'Agustí Vehí. Sé que bueno, veig moltes cares conegudes, m'agrada, sé que molts de vosaltres vau tenir l'oportunitat i el privilegi de poder conèixer l'Agustí en persona. No va ser el meu cas, però tot i així doncs, l'he pogut estudiar i avui us vinc a parlar sobre el meu treball. Sí, el PowerPoint passa. Ara. Val, primer us faré una breu introducció, després us parlaré una mica de la seva vida, us explicaré una mica com era, parlaré de l'obra i després curiositats i conclusions de que m'he trobat jo a l'hora de fer el treball. Bé, primer de tot perquè he triat doncs, treballar-lo a ell. Jo primer feia el científic i el meu treball de recerca era de caire científic, però sempre m'havia sentit molt interessada per la història i sobretot per la Guerra Civil. I sóc empordanesa i orgullosa i doncs, volia treballar la Guerra Civil a l'Empordà. I era un tema doncs, que em va quedar aparcat i vaig dir doncs, en un futur el treballo, perquè ara el treball de recerca, que és de tema lliure, només pot ser d'un àmbit. Però veia que la cosa no tirava i rectificats de savis i vaig decidir... Doncs, tirar enrere i tornar a començar i ve del Festival Cega Negra, la primera edició
el març del 2022, en què en Jordi Casals, que està per aquí, que és el meu pare, i en Joan Manel Saldivilla van fer una conferència sobre el gènere negre de l'Alt Empordà i van mencionar-lo. Llavors els meus ulls es van obrir i van dir objecte d'estudi visualitzat, i vaig decidir doncs, tractar-lo en ell. I per què? Doncs perquè, igual que jo, l'Agustí Bahí era un empordanès orgullós, sempre havia dit que estava molt enamorat de Figueres i de l'Alt Empordà, i era historiador, i aleshores doncs, sabia que les seves novel·les parlava de la Guerra Civil, i vaig voler fullejar-les. I en el pròleg de Ginesta per als Morts, a l'edició pòstuma el 2015, Àlex Martín, el seu editor, no?, en L'home que estimava els llibres, el cita en ell mateix. Bé, primer va picant l'ullet, va dient, no?, que s'ha d'estudiar, explica una mica com era, i jo m'anava interessant, i de cop el cita en ell que diu la història s'explica millor a través de la novel·la negra. Clar, jo basant-me en que ell parlava de la Guerra Civil a l'Alt Empordà a través de històries i a sobre de novel·la negra, vaig dir, doncs, ja està, ja tenim el tema. I vaig crear-me les hipòtesis. La primera, que Agustí Bahí doncs, era un autor molt important en el gènere negre de la literatura catalana, però que encara no estava doncs, prou reconegut i que estava com infravalorat. La segona, que no escrivia novel·la negra pura, sinó que negrejava i feia un híbrid amb la històrica. I el tercer, doncs, que aquest vincle tan fort que deien que tenia amb l'Alt Empordà es veia reflectit en les seves novel·les. Aleshores em vaig crear uns objectius que van ser, bé, primer vaig estar buscant molta informació i vaig veure que escassejava i vaig decidir doncs, que la crearia jo i que faria una biografia fidedigna d'Agustí Bahí. Després vaig decidir que parlaria una mica de com era i del seu perfil humà, perquè un cop el vaig anar coneixent vaig pensar doncs, que això es mereixia un apartat del meu treball. I després em vaig llegir les 5 novel·les i les 3 que coincidien en què l'Empordà i la Guerra Civil eren protagonistes, doncs les vaig analitzar. Primer, evidentment, em vaig llegir les 5 novel·les que té publicades. Després vaig parlar amb certes persones que després explicaré, vaig entrevistar no?, el seu cercle més íntim per poder-lo conèixer millor. I tota la informació que vaig rebre la vaig contrastar a través d'arxius, no?, vaig anar a les escoles que m'havien dit que ell havia estudiat, és a dir, al Sant Pau, Antigues Escoles Nacionales, a la Salle i al Ramon Muntaner, i després també doncs, a l'Arxiu Municipal i a l'Arxiu Comarcal de l'Alt Empordà. Bé, qui era Agustí Bahí? Agustí Bahí, ja ho he dit, era un figuerenc que va néixer el 18 de desembre de 1958. Els seus pares eren Rosa i Miguel i tenia una germana petita que es deia Lourdes, amb qui no he pogut contactar. Va viure a Figueres tota la vida, consten alguns papers canvis de domicili, però no de ciutat, i ell era un amant dels llibres ja des de petit i es passava moltes hores a la biblioteca d'aquí, Fages de Climent, i de fet ell diu en una entrevista que l'enorgullia poder omplir la biblioteca on ell passava doncs, la seva infantesa. Aquí hi ha la partida de naixement, i una fitxa de l'escola Sant Pau, us he dit que van al Sant Pau, va entrar-hi l'any 64 i el 67 es va passar a la Salle. Aquesta fotografia, aquest és ell, i això són doncs, els seus companys de classe. Totes aquestes fonts les he pogut tenir gràcies a l'autorització de la seva vídua, la Marie Gournay. Aquí doncs, després va anar a la Salle fins l'any 74, que aquí posa baixa per Instituto, i els documents no, de l'Institut Ramon Muntaner, que són anuals i em van dir que era perquè anava a fer els exàmens oficials allà. No ho sé perquè jo això no ho he hagut de fer mai. I bé, buscant vaig trobar una discrepància, ja que diu que, o sigui, en un document de l'Institut Ramon Muntaner diu que l'any 76 es trasllada a Getafe, al Puig Adam, però tots els seus coneguts, tota la gent que el coneixia més profundament em van dir doncs, que havia anat a fer el servei militar a les forces aèries de Calatayud, que això m'ha quedat pendent i que no sé si mai es podrà acabar de tancar. Li encantava el teatre, de fet,
Estava aquí amb el jovent de Teatre de Figueres i crea diverses obres i participa en moltes d'elles. De fet, és un dels co-creadors dels Pastorets de Figueres i el seu fill actua com a nen Jesús en un any, quan encara era petit. L'any 1982 es va treure les oposicions de Guàrdia Urbana, de sotsinspector de la Guàrdia Urbana de Figueres. I després, doncs, amb la Consol Cantenys, la seva primera dona, va tenir tres fills, la Mireia, la Laia i en Pau. Aquesta foto és d'en Pau. Després, doncs, va estudiar la carrera d'Història i es va llicenciar i doctorar en Història. I al cap d'uns anys, doncs, es va casar amb la Marie Gornell, amb qui va passar els seus últims dies i amb qui va estar quan va començar la seva etapa de creació novel·lística, perquè anteriorment, doncs, va fer altres articles i va fer llibres de poemes i així col·laboracions, però la seva obra literària comença el 2009, s'estrena guanyant el Premi Ferran Canyameres amb el llibre Abans del silenci, després guanyarà el Premi Crims de Tinta el 2011, i aquesta foto és quan s'estrena l'editorial Crims.cat, i són l'Andreu Martín i l'Agustí, que són els dos primers títols, el primer i el segon, aquí és quan publica Torn de nit, i volia comentar-ho perquè l'Àlex Martín, que era l'editor, em va confessar que els feia molta por treure Torn de nit perquè veien que era una novel·la molt bona, però que no era un negre típic i que ser el segon llibre d'una editorial nova de negre els hi feia por perquè estava vestida molt d'humor fins al punt que es podia dubtar de si era negre o no, però bé, tampoc és que els límits del negre estiguin molt definits encara a dia d'avui. I realment ha tingut molt de ressò i és la novel·la més venuda de l'editorial, i res, volia dir-ho. Pobret va morir molt jove, ens va deixar el 2013 amb 54 anys, però es va fer una cerimònia majestuosa al Teatre Jardí, on ell, com que va ser de malaltia i sabia que li quedava poc, va voler escriure una carta d'acomiadament per fer riure a tota la gent que va anar a la cerimònia, i diuen que va ser molt bonic. No sé, deia que si es proclamava la República, encara que fos amb ambulància, volia anar a l'Ajuntament de Figueres, i bé, la gent, doncs, va veure l'humor de l'Agustí, doncs, fins i tot el dia de la cerimònia, i el 2013 mateix també li van concedir el Premi de Ciutadà d'Honor de la ciutat de Figueres. Després, com era l'Agustí? A veure, vale, primer, sé que estic dient molt l'Agustí amb l'article i que acadèmicament hauria de dir Agustí Bahí, però és que l'he estudiat tant i he parlat tant d'ell i he estat amb gent que l'estimava tant que ja el sento com un més, saps? Com si jo l'hagués conegut en persona i em surt dir-ho així. Com era? Doncs, bé, això és una foto de Bahí amb l'uniforme, un dia de la feina, i això era el seu suro al despatx de sotsinspector l'any 1982, on, clar, veníem de la... estàvem al principi de la transició, la democràcia era molt feble, la policia tenia fama de ser la policia de la força, venien del feixisme, que la policia estava, doncs, per protegir, però amb l'ordre de la força i de la mà. I, doncs, ell va entrar en el corrent de joves que anava per transformar la policia cap a una policia més de proximitat, més encarada al poble. I aquí podem veure, no?, la bandera de Cuba, en Che Guevara, el símbol de la pau, còmics, satírics, rient-se de la policia, i això estava al seu despatx. Llavors, era una persona molt de la broma, tot i que quan sabia de ser sèrio, era la persona... O sigui, quan hi havia un conflicte, tothom recorria a ell, era una persona molt rigorosa amb la llei i amb la justícia, però sí que, de vegades, no, s'oblidava que portava l'uniforme posat, i això m'ho ha dit el mateix Rojo, que era l'inspector al cap. Bé, per poder conèixer en Bahí vaig necessitar les entrevistes, perquè a part de les novel·les, que jo vaig poder treure informació a través d'elles, i les entrevistes que li havien fet a ell mateix
que estaven publicades a internet, vaig haver de parlar amb la gent que el coneixia. I primer vaig parlar doncs, amb la seva primera família, no? La seva primera dona i els seus tres fills, la Consol, la Mireia, la Laia i en Pau. Després, amb gent més de l'àmbit professional, no? El seu editor, l'Àlex Martín, que és el que ha fet el pròleg que us he dit abans, i és catedràtic de Salamanca, de la Universitat de Salamanca, l'Anna Maria Villalonga, que és catedràtica de la Central i que ell mateix li deia, no?, la seva filòloga de confiança. Després, l'Albert Estart, que segurament el coneixeu, que era un company de la carrera d'Història, i en Rojo, que també el deveu conèixer, que era el cap de la Guàrdia Urbana de Figueres. I van compartir cap a 30 anys de ser companys de feina. I després la Marí, que va ser la dona amb qui va estar fins als seus últims dies, que em va obrir les portes de casa seva. Això, de fet, és part de l'estudi de l'Agustí, que després us explicaré. I bueno, sense tots ells, evidentment, jo no podria haver aconseguit crear un perfil d'envaí, ni sentir-lo tan meu i tan proper. Després, la seva obra, la seva carrera literària, ja us he dit, no?, que començava el 2009, i per què l'he triat en ell? Doncs perquè es basa molt en l'Alt Empordà, és novel·la negra que a mi m'agrada, i tracta el tema de la guerra civil espanyola, en la gran majoria. De fet, aquests són els 5 llibres que va publicar perquè va començar a escriure, no?, molt tard, i de fet té novel·les inacabades, perquè jo vaig anar al seu estudi i he vist novel·les inacabades. Remor de serps es va publicar el 2013, ja pòstumament. Però abans del silenci, Ginesta pels morts, Quan la nit mata el dia i Remor de serps estan relacionades amb la guerra civil, i les quatre primeres, Torn de nit, Quan la nit mata el dia, Ginesta pels morts i Abans del silenci, passen, no, gran part de la novel·la passa a l'Alt Empordà, i res, doncs, evidentment, per fer el meu anàlisi vaig triar les tres que complien els dos requisits, que són les tres primeres. Abans del silenci, narra, no?, des que l'exèrcit feixista arriba a Barcelona i tot el camí de l'exili fins que acaba conquerint tot Catalunya. I els protagonistes són dos policies, en Sant Genís i l'Anselmo Pérez, que han d'anar, doncs, fent tot el recorregut de l'exili, no? Ells primer no volen marxar de Barcelona, i de fet hi ha un crim passional on es maten, és un crim doble, podríem dir triple, perquè una de les dones estava embarassada, i ells dos intenten descobrir què ha passat, però no hi ha prou pistes, i aleshores es queden amb les ganes de... Clar, ells volen conservar la seva normalitat, que és intentar atendre al màxim el ciutadà, i per tant, doncs, intentar solventar les injustícies, tot i que ara ja l'estat sigui dèbil i no hi hagi ni tribunal ni res de justícia, i llavors s'han d'exiliar per força perquè són republicans, i passen per Girona. A Girona tornen a trobar-se un altre crim. Allà, en aquell, sí que poden obtenir més pistes, poden anar a parlar amb els caps d'un exèrcit d'on es pensen que és el sospitós, els hi donen certs noms, i a partir d'aquí, doncs, han d'anar per força fent el camí de l'exili, però no perquè ells volen refugiar-se, sinó que volen intentar trobar l'assassí que està marxant cap al Pertús. I llavors tots els sospitosos estan repartits a diferents parts de l'Empordà, i així ell es pot anar movent per la nostra terra, no?, i explicar una mica, doncs, cada poble com és. I després també, no, hi ha la doble moral de, un cop estan a punt de trobar-lo, decidir si, en cas que el trobin, com el castiguen, perquè no el volen matar, perquè no senten capaços de fer això sense haver passat per el poder de la llei, però tampoc no el volen deixar lliure, no? I es veu aquí, doncs, la doble moral. Després, Ginesta per als morts, la primera edició va ser el 2010, i la segona és la pòstuma, la del 2015, on hi ha el pròleg que us he dit abans. Per què en fan una versió Crims.cat? Doncs perquè volen tenir tota la col·lecció de Babaí. De fet, aquest any mateix han tret un altre dels llibres, perquè creuen que tota l'obra ha d'estar en una mateixa editorial, i ells, doncs, ho volen fer. Ginesta pels morts, Jaume Planagumà, és un mosso d'esquadra que arriba destinat nou a la ciutat de Figueres, i tan bon punt arriba,
troben un crim. I després un altre, i després un altre. I són tres crims de l'estiu, sense aparent relació, per tots els boscos de Darnius. I tots són immigrants, però d'ètnies diferents. I després doncs, aquest cas queda com tapat, però al cap d'uns mesos, al Nadal, tornen a haver-hi dos crims més. I tots són crims molt sangonosos, això, a immigrants i als mateixos boscos, no? I ell doncs, ha d'anar a parlar amb la gent del poble, es perd per les nostres terres, no? Perquè com que ve de lluny, doncs no s'ho coneix bé, però li agrada fer veure que sí, no? Tindrà una relació amb d'un dels poblets, de tant d'anar a preguntar-li coses com a testimoni, i al final, no us vull fer spoiler, però a través d'una cançoneta popular, una cançó de bressol que senten, no? Que sent la gent del poble, com que els escolta, és una tradició popular, que té a veure amb la Guerra Civil, i a partir d'aquí troba un lloc on possiblement doncs, passa algú o hi ha algú, no? Després, quan la nit mata el dia, que és el que han tret nou aquest, de fet el van treure pel festival de Tiana Negra, després us l'explico també, quan la nit mata el dia, ocorre el 1958, l'any que va néixer Bahí, a la ciutat de Figueres, i també no, han matat el delegat de la Falange Espanyola amb un crim passional molt, molt brut, i els policies feixistes han d'intentar descobrir qui ha estat, no? I el protagonista està embolicat amb una mestra, perquè també vol no, donar el reconeixement als mestres, perquè per ell, doncs, bueno, evidentment és la República dels Mestres i vol donar-los el protagonisme que creu que es mereixen, i bueno, està allà amb una mestra i després resulta que la principal sospitosa és ella, i llavors està amb el dubte moral de... és en secret, evidentment, aquesta relació, de si ho explica, no ho explica, l'ha de detenir per molt que sigui la persona que estima, no? I bueno, al final, fueron felices y comieron perdices, però pel mig vas patint molt, no? De què farà. I després, Torn de nit i Remor de serps, que no les he treballat, però les he explicat també una mica, Torn de nit, cada capítol és un dia i explica el torn de nit que viuen els policies a Figueres, però està vestit molt de l'humor empordanès, que és el que caracteritza la novel·la. I si arreu de Catalunya doncs, ha tingut ressò, imagineu-vos quan el llegim nosaltres, que som d'aquí i ens fa gràcia el poc anem pa bé i aquestes coses que deixa anar. I després, Remor de serps, el mateix protagonista d'una de les primeres novel·les, de la primera en concret, en Sant Genís, torna a aparèixer, però com a personatge secundari, i narra, no? Un cop s'han exiliat a França, que per molt maco que sembla, allà no s'acaba tot, perquè comença, hi ha la Segona Guerra Mundial, els busquen, els protagonistes són republicans, i els busca la policia espanyola, no? I es veu com van patint, com fan les reunions clandestines, però que després bombardegen túnels on està. Van passant coses que dius, no és tan maco com semblava, no? A París tot no és la vie en rose. I bé, això. I després, doncs, curiositats que m'he trobat jo que no m'esperava quan vaig començar el treball. Sí que és veritat que el primer que vaig parlar va ser l'Albert Estart, que em va acompanyar la meva tutora de treball de recerca, la Lourdes Godoy, i ens va dir, no?, que hi havia un maniquí vestit de policia en el seu propi estudi, que jo pensava que l'estudi era un despatx amb quatre pòsters, no?, el mur de suro i el policia. I no, és tot una planta de casa seva, que podem veure les escales que hi ha als cascos de diferents guerres, i que les parets, jo no sé de quin color són, perquè tots són llibres, a totes les parets són llibres plens de pòstits, o sigui que els havia tocat tots. És una biblioteca impressionant. Una part és tot d'història, però una d'història medieval, l'altra d'història contemporània, després hi havia la zona de novel·la negra, no sé, tenia llibres de tot, a tot arreu. I de fet, la seva dona, no, m'ho deia, que li encantava tant llegir que quan anaven de viatge s'emportava una maleta normal i una maleta amb llibres. I aquest, això sí que era la seva taula, aquesta era la de la seva dona, i això, bé, tenia tota una estanteria plena de pipes i de cendrers, que... La Maria diu que ara està tot molt maco, però que quan ella baixava tot era boira. Després, el Festival Tiana Negra. El Festival Tiana Negra,
quan es va inaugurar va ser just doncs, quan va deixar-nos Agustí Bahí, i aleshores van fer el Premi Memorial a ell perquè veien que era el primer autor de gènere negre important que els faltava. Aquesta és Ana Maria Villalonga i aquest és l'Àlex Martín, que ja us n'he parlat, i el d'aquí és en Jordi Figuerola, que era el seu millor amic i amb qui vaig voler parlar, però no vam coincidir de dates i no va ser possible. I bé, cada any doncs, dediquen ja el premi, i l'any passat, bueno, aquest gener, com que feia 10 anys de la mort de Bahí, van fer una taula rodona, un homenatge. A mi em van dir que anés a veure'ls perquè era interessant, jo vaig anar perquè era interessant i perquè en teoria presentaven aquest llibre que me'l van regalar, i em van dir, va, vine, tal, i em van fer pujar. I jo, que estava asseguda i malalta, que vaig anar, que no sabíem ni si anar-hi, em van fer pujar i, bueno, diem que... Bueno, va anar tot molt bé, però que em referia... L'important d'això no és l'anècdota, sinó que hi ha un premi dedicat a ell. I les conclusions del meu treball, doncs... Sí, Bahí doncs, serà un autor molt important que prosperarà en el gènere negre, o això ho he pensat jo, i això es veu, no?, que continuen reeditant les seves novel·les, publicant-les, les que ja estan publicades hi ha noves edicions, es brallen pels drets, no? És important, i potser és una mica desconegut, però ja li arribarà. Jo crec que va ser culpa de l'amor precipitada. Després, sí que és novel·la negra, o en alguns casos negreja, i en part per la història i en part per l'humor, però tampoc estan definits els límits de la novel·la negra, per tant tampoc vull dir que ell no escriu negre, perquè realment tots són crims i són crims violents, i llavors jo considero que sí. I després el vincle establert entre l'Empordà i Agustí Bahí es veu clarament reflectit en les seves novel·les, perquè de fet, si Bahí no fos de l'Empordà, la meitat de les bromes se li van. Vull dir... I les descripcions dels paisatges també. Llavors vaig poder construir la seva biografia, però ho fui de digna. Després vaig poder retratar el seu perfil humà, més que res perquè jo ara puc descriure-li i sé com és i sento que el conec i tot. I després les novel·les les vaig analitzar i us recomano a tots que us les llegiu. I després també una part de què m'ha portat a mi, no? A mi m'ha obert les portes al treball de recerca, m'ha encaminat, perquè sóc una persona molt curiosa i indecisa, i ja us he dit que vaig començar fent el científic, i gràcies a això doncs, he decidit anar més cap a les lletres, no perquè siguin millors que les ciències, però... però... I que vaig fent filologia catalana, no? Aquest és el premi que abans la Roser comentava, aquí la encerrona que em van fer, i aquesta l'he posat perquè surt la meva companya Anna i amiga, i perquè vam anar al Fòrum de Treballs de Recerca. I bé, volia... A veure, porto ja bastant de temps en el treball, agraeixo a tothom, a tot arreu de tothom, agraeixo a l'Atenea per haver-me convidat aquí, a la Lourdes per haver-me portat al treball, a la meva família pel suport, a tota la gent que he pogut entrevistar i que ha fet possible el treball, a la Marí per donar-me els drets de tot, i avui en especial vull agrair-li a Bahí per tot el que m'ha fet créixer a mi personalment i per tot el que m'ha encaminat, i ja està, i fins aquí la meva presentació. Moltes gràcies. I a vosaltres per venir. Sí. Bé, moltes gràcies, Emma. De ben segur que si encara no ho hem fet, començarem a llegir o continuarem llegint les obres d'Agustí Bahí. I ara... Bé, donem la paraula a l'Anna, que ens farà l'explicació del seu treball del grup 69, una experiència contemporània del paisatge empordanès. Bueno, bona tarda, em dic Anna Martínez, i bueno,
com ja m'han presentat abans, actualment soc estudiant de comunicació audiovisual a la Universitat de Barcelona i bueno, bàsicament us vinc a presentar el que va ser el meu treball de recerca de segon de batxillerat. Bàsicament l'any passat estava fent el batxillerat artístic plàstic. Llavors, a l'hora de decidir el meu tema de... el que estava dient, bàsicament jo l'any passat feia el segon de batxillerat artístic plàstic, llavors a l'hora de triar el treball de recerca que faria per de final de curs, volia que fos un tema relacionat amb l'art i sobretot el que m'interessava és fer algo de la comarca, de la zona, que pogués tenir un significat també personal en aquest sentit. Llavors, després d'haver-me plantejat moltes idees i de no haver arribat a un punt fix, se'm va plantejar desenvolupar i fer recerca sobre el grup 69, que és una agrupació d'artistes que tres d'ells han pogut venir avui, que moltes gràcies, i que realment van tenir un impacte en un moment concret de la història de l'art d'aquí de l'Empordà. Llavors, aquest treball, bàsicament... Bueno, per començar també volia agrair a Atenea per convidar-me. Llavors, bueno, aquesta frase que fico per al començament del meu treball, que és del meu tio avi, d'Eduard Puig Vayreda, on parla sobre, bàsicament, el que és l'Empordà i que l'Empordà realment ha portat i segueix portant artistes rellevants i que és una cosa que realment encara es veu i que en aquest treball ho puc demostrar. Llavors... Per introduir, jo començaré dient que inicialment no coneixia de l'existència del grup 69. Se'm va plantejar en un moment de realitzar aquesta recerca, però sí que coneixia el mural. El mural de 5 visions dins d'un espai empordanès. L'he passat centenars de vegades amb el cotxe davant, sortint o entrant de Figueres. Llavors, sí que era una obra que tenia molt present en el que era l'art urbà o l'art que podem trobar en els carrers de Figueres. Llavors, el que vaig... El que em va ajudar a començar a conèixer el grup i a començar a conèixer la seva creació va ser l'auca de Narcís Pijoan, on parla de la creació del mural i de com un homenatge a Salvador Dalí va unir d'alguna manera aquests 5 artistes per poder realitzar aquesta obra conjunta i com es va fer en aquest sentit de performance i d'una activitat no només artística, sinó una mica, no escènica, però d'un art més gran del que podríem conèixer actualment. Llavors, aquest treball bàsicament el que intenta és ser un estudi base del que podria desenvolupar-se més endavant i a part d'algunes publicacions que vaig poder trobar o alguns llibres on se'ls menciona, no hi havia un estudi fet on es retratés en complet el que va ser l'experiència d'aquest grup. Llavors, això era un dels meus objectius a l'hora de realitzar el treball. També jo crec que cal mencionar que jo inicialment, com que no en tenia coneixement, m'ha costat molt ficar-me al tema, però quan ja vaig començar fent les entrevistes i vaig començar a desenvolupar-ho, vaig realment agafar molt d'interès i amb moltes ganes de conèixer més i de poder desenvolupar-ho. Llavors, les hipòtesis, bueno, clar, les hipòtesis nosaltres ens les plantejaven dintre d'un espai d'un treball científic, però en aquest cas jo vaig crear unes hipòtesis a partir del que jo creia que podria haver estat aquest grup, el no tenir un coneixement inicial. Llavors, moltes d'elles se'm van desmentir. Aquestes tres són les principals en les que vaig basar les meves preguntes. La primera, que és la que se'm va... No desmentir, però aquesta sí que se'm va confirmar. Va ser que aquesta experiència havia estat determinant per lo que és l'art empordanès i el que és l'art de la nostra comarca, cosa que és veritat i que realment en el moment i actualment encara el ressò que va tenir aquesta agrupació és molt important. Després, en aquest cas sí que se m'ha desmentit totalment i era que aquest grup s'havia creat en un rerefons més formal, ja que jo partia del que coneixia de la història de l'art que havia fet a classe, on coneixia grups que s'havien format amb manifestos o
en moments artístics. Però en aquest cas, amb tots ells em van afirmar que era com una més una trobada ludico-gastronòmica, me deien, que era més un goig de parlar de cultura, d'art, mentre es disfrutava del menjar. Cosa que em va semblar realment molt interessant i divertit, depèn de com ho vegis. I després l'últim, que en certa manera se'm va com confirmar però desmentir alhora, que era un treball d'unió col·lectiva. En el sentit que jo inicialment plantejava com un grup on creaven l'art conjunt, però en certa manera l'art cadascú feia el seu dintre de l'obra conjunta. Llavors era un treball col·lectiu, però amb una part individual molt important de cadascun, cosa que també ho feia molt únic el que era el grup. Després, com a objectius, més o menys ja ho he anat explicant abans, però era, per mi era crear aquesta base d'informació, poder conèixer el grup amb més profunditat i també per mi era important conèixer la història i el funcionament. Com us he dit abans, al mencionar-me que era un tarannà no tan formal, em va semblar interessant poder desenvolupar més aquesta idea i conèixer-la amb més profunditat. Després, volia remarcar la importància del que va ser aquestes accions i de realment com entrava en aquest moment històric de l'Empordà. I més endavant ja seria com... Personalment, per mi va ser molt important poder conèixer més, no només aquest grup, sinó una mica l'Empordà i els seus artistes, ja que molts d'ells han estat reconeguts no només aquí, sinó tant a Catalunya i alguns ja més lluny. Llavors, que jo hagi pogut conèixer artistes que no en tenia, també perquè molts de vegades segurament sí que els coneixeu, però jo com que tinc no tinc tanta experiència, m'ha arribat tard, però personalment m'ha portat molt de coneixement. Llavors, aquest també era un objectiu que per mi va estar molt important. I posar en manifest aquesta experiència era realment l'objectiu principal, ja que creia que valia la pena després de jo també trobar-hi l'interès i que els altres poguessin trobar-li. Metodologia, bàsicament, vaig fer molta cerca online, però cercadors de la biblioteca, cercadors dels arxius i del museu. El museu sí que me van deixar entrar i anar a mirar els seus... la seva informació, però el treball en si, molt com lema, es basa molt en les entrevistes, que tots els pintors i tota la gent que estava relacionats amb ells a l'època es van oferir i es van obrir a casa seu per acceptar les meves entrevistes i m'han respondre tan bé com em poder i tot. Vull dir, les entrevistes realment és la base del treball i és el que ha fet el treball que sigui el que és. Llavors, també és una cosa de la que estic molt agraïda. I també de poder haver entrevistat alcaldes que ens ensenyaven una visió diferent de lo que era l'obra artística i el desenvolupament d'aquestes obres. Llavors, els integrants, la majoria de vosaltres ja els coneixeu, són Ricard Ensón, Josep Ministral, Ramon Puigol Boira, Daniel Lleixà i Lluís Roure. Aquí és durant la creació de la segona acció més coneguda, que és per una flama 92 creada a l'escala, que després explicaré. I aquí el que voldria explicar és més això de la idea de l'Empordà, que alguns d'ells sí que són nascuts a l'Empordà i altres han vingut més tard i s'han enamorat de la nostra terra. I això també és un tema molt important en aquest grup. Llavors, també, encara que tenen aquests temes en comú, com l'Empordà o Dalí, que són els que jo parlo molt en el treball, també és molt clar que són estils, cada artista és un món diferent. Llavors, l'interessant d'aquest grup, jo crec que és just això, és que cadascú no va deixar mai de ser com era ni de treballar el seu propi art, però en una manera més conjunta, que també ho feia únic. Llavors, les activitats del grup, bàsicament, a part d'alguna performance i happening, que era el que era més comú, les que sí que van fer com més ressò, que actualment encara ha quedat més informació, és, primer de tot, el que he dit abans, que és el mural, que es va fer el 84, i que va ser desplegament tant en el carrer Can Manyo per també una mica dinamitzar aquells carrers del voltant de la Rambla i
una mica també el que em va semblar molt interessant de veure aquest, el desenvolupament d'aquesta obra i després de llegir l'Auca de Narcís Pijuan és que Dalí va passar per sota bueno, mentre l'obra s'estava realitzant i es fa una cita en ell a l'Auca sobre com realment li havia emocionat molt veure aquella obra en procés. Després, ja més endavant, l'obra, els que ja porteu aquí més temps, sí que l'heu vist en el Teatre Jardí. Jo personalment només l'he vist a la plaça Viladordis, on el 99, em sembla que va ser per l'Armenguer, sí? Joan Armenguer, em sembla que va ser, qui va... bàsicament s'estava fent molt bé l'obra i van decidir, amb l'ajuda d'Armand Oliver, un artesà, passar-la a Padrís i fer el mural. Llavors, l'altra obra més important, que és la que he parlat abans, és Per una flama 92, que és... Aquesta sí que tenia una... Totes elles inicialment tenien un caire més efímer, que no anaven adorant el temps. Aquesta, l'altra sí que ha acabat durant, però aquesta, en certa manera, va ser efímera, però alguns elements es van després desenvolupar en el que són ara les columnes de les rotondes de Figueres. Llavors, aquesta acció era per, després de la convocatòria de Barcelona durant per els Jocs Olímpics del 92, era una iniciativa que, pel que a mi em va explicar l'exalcalde Rafael Bruguera, que els pintors van oferir per poder donar, bueno, en certa manera, com publicitat o una mica d'atenció a el que era l'escala i per demanar que, si s'acabava triant Barcelona per als Jocs Olímpics, la flama entrés per Empúries, com havien fet els grecs en l'antiguitat. Doncs es van fer diferents escultures i diferents obres que es van col·locar a les muscleres de l'escala. I a mi una cosa que em va semblar molt interessant d'això és que em va explicar l'alcalde que es van realitzar, i els pintors també, es van realitzar a les escoles, que llavors només n'hi havia una, i llavors va haver-hi es va parlar molt durant tot el poble. Llavors va fer molt de ressò ja, i també que em van dir que crec que hi havia hagut alguna persona dels Jocs Olímpics i alguna persona de la Generalitat que hi havia assistit, així que va fer molt de ressò. I em va semblar que era realment una performance i una acció molt... que em va crear realment molt d'interès per tot el que va acabar desenvolupant, perquè, si no m'equivoco, al final del 92 sí que va passar la flama per Empúries, cosa que potser en part això també va donar una mica més d'impuls. Llavors, això és el que estava explicant abans, alguna de les obres, el 2004, més o menys, alguns anys abans, alguns anys després, algunes d'elles es van refer i es van col·locar a les rotondes des de... l'avinguda Salvador Dalí, l'avinguda Salvador Dalí fins a la sortida de Figueres, i altres sí que es van refer i es van desenvolupar de maneres diferents, però la idea venia de crear, a partir de l'avinguda Salvador Dalí, una avinguda on ja s'ha afegit molt d'art dedicat a Dalí, tant el mural com la cullera de Dalí, i després seguir-la fins a sortir de Figueres amb les columnes, cosa que em va semblar també un desenvolupament molt interessant d'accions passades i de seguint amb la temàtica de Dalí, que realment l'he trobat molt recurrent en el que era la creació d'aquest grup. Llavors, a part d'aquestes accions més conegudes i que han quedat més constàncies, sí que va haver-hi un parell d'exposicions que eren bàsicament l'obra de cadascun d'ells, però la presentaven en comú, i això també, en certa manera, a la gent també els feia més gràcies si veien que era un grup que anava. Llavors, això també m'ha semblat interessant en aquest sentit, que seguim amb el mateix tema d'una exposició col·lectiva, però amb l'art individual de cadascun. Després, finalment, a veure, el llegat, el que és el llegat físic, són el mural i les columnes, que és el que he dit,
però també hi ha un llegat del que és aquell moment en l'art, no només empordanès, sinó en general català, ja que formen part d'un moment on les performances, els happenings estaven passant molt i estaven, en certa manera, el que es diria de moda, vull dir, i aquí es fan d'una manera molt única, em sembla, i que realment molt personal, a mi pel que m'ha semblat, de tots ells, i amb un amor a l'art i un amor a l'Empordà molt, bueno, sí, molt destacable. I com a conclusió... Ui, perdó, he anat massa ràpid. No, perdó. Sí. Com a conclusió, considero que aquest treball he recollit la informació que buscava, he recollit una informació que potser fins ara s'havia no perdut, però no s'havia sortit a la llum des de feia molt de temps, i que en certa manera he pogut fer una recerca important i una anàlisi tant de les obres com després d'haver fet entrevistes i haver conegut i parlat de l'estructura tant del grup com de l'art que feien, que... Ui, no, m'estic anant, perdó. Bueno, torno a començar això perquè se m'ha anat una mica, però bàsicament... perdó, eh? Sí, merci. És que em sap molt de Déu, eh? Bueno, estic molt contenta d'haver pogut fer aquest treball i que, sincerament, sense l'ajuda dels pintors, dels alcaldes, d'historiadors d'art, a les que vaig contactar i em van poder donar informació, no hauria aconseguit tanta informació i haver desenvolupat un treball que realment estic molt orgullosa i del que he acabat aprenent jo molt personalment, i que espero que qui pugui llegir també pugui aprendre molt. I realment aquest treball el que m'ha portat és això, conèixer un grup, conèixer una experiència artística i conèixer una mica millor l'art de l'Empordà. Així que ja està. Merci. Bé, moltíssimes gràcies, Anna, per aquest recorregut que ens has fet a l'obra del grup 69 i amb tot el detall i amb informacions que possiblement, bé, alguns dels que som aquí desconeixíem. Per tant, moltíssimes, moltíssimes gràcies. Val? Gràcies. Bé, des de Atenea, agrair-vos, bé, amb escreix, perquè heu estat molt valentes, heu estat les primeres alumnes de batxillerat o de primer d'universitat, i heu iniciat el cicle, doncs, de recerca jove, i és dir, és obrir les portes de l'agrupació, doncs, a noves generacions, al nou talent, i siguin de l'àmbit literari, de l'àmbit artístic o de l'àmbit científic, però l'eix vertebrador, el que hi ha en comú és la temàtica local, i són dos exemples claríssims de temàtica local, tant el treball de l'Emma com el treball de l'Anna. Per tant, un fort aplaudiment i moltíssimes, moltíssimes gràcies. Gràcies.